Setembre és període de matrícules. Les escoles esportives s'obrin també el termini per a tots aquells que vulguin apuntar-se. Enguany són 18 modalitats les que s'ensenyaran per a xiquets i joves. L'Ajuntament i els diferents clubs i organitzadors ofereixen un total de 1.100 places. Qui estigui interessat en algun d'estos esports pot demanar més informació a les diferents instal·lacions esportives o al Pavelló Municipal.